Enguany Cobertura Carnaval premia els subscriptors de YouTube de Ràdio Ciutat de Tarragona. És molt fàcil. Entreu a www.youtube.com/rctgenacat, us feu subscriptors gratuïtament i els que comenteu els vídeos de Carnaval entrareu en sorteig d'un pack de cervesa Rosita, entrada doble a la gala Disfressa d'Or 2023 i dues entrades dobles de la gala Tarragona Drag 2023. Per tant, ja ho sabeu. Entreu a YouTube, us feu subscriptors, comenteu els vídeos de Carnaval i entreu en sorteig. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat.